Coincidint amb el Dia Internacional de la Dansa, s'ha inaugurat una exposició emotiva i plena de sensibilitat dedicada a la ballarina, coreògrafa i professora Enriqueta Lum, una figura clau en la història de la dansa de la ciutat. L'acte ha servit no només per homenatjar una trajectòria artística i docent de més de 50 anys, sinó també per obrir al públic un univers íntim i apassionat que ha marcat generacions d'alumnes. Somni fet realitat. Ja es havia d'haver fet fa temps, però va venir la pandèmia i ens vam haver d'esperar. Però ha valgut la pena perquè s'ha muntat una gran exposició, amb molta il·lusió. Que hi ha molts exalumnes, hi ha alumnes actuals, perquè jo encara no he parat. Jo he tancat l'escola, m'he jubilat, però estic a espais municipals de casals de gent gran, com jo. L'exposició, ubicada en Can Palauet de Mataró, un espai acollidor i elegant, presenta un recorregut cronològic per la vida i l'obra d'Enriqueta Lum, des de la seva infància fins al moment en què va tancar la seva escola de dansa, mig segle després d'haver-la fundat. Les parets s'omplen de fotografies en blanc i negre que capturen l'elegància i la força de la seva expressió corporal, tant sobre l'escenari com a les aules. També s'hi poden veure programes originals de les seves actuacions, cartells publicitaris que anunciaven espectacles on ballava i una selecció molt cuidada de vestits escènics cedits per la seva filla, que evoquen l'estètica i l'estil de diferents èpoques del seu recorregut professional. Tot el material exposat, excepte els vestits, pertanyia a la mateixa Enriqueta Lum. Perquè enriqueix molt el cos. És una cultura i és un art que enriqueix molt la música, els moviments. Val la pena que tothom dansi, que balli, que senti el moviment del cos. Els visitants poden percebre a cada racó la intensitat d'un amor incondicional per la dansa i el compromís amb la formació de noves generacions. Fins al 12 de juliol, una oportunitat única per descobrir la figura d'Enriqueta Lum.